Hola, benvinguts i benvingudes. Avui som aquí per mostrar-vos un recull fotogràfic d'aquests moments de la colla que hem viscut en els últims 25 anys. Hem volgut fer un recull de moments, vivències, històries i sensacions que caracteritzen la història dels Marrecs de Salt. Esperem que us agradi. Hi ha moltes fotografies que poden representar l'eufòria dels Marrecs de Salt, però crec, personalment, que aquesta, la primera dels primers 3 de 9 que vam descarregar Salt, és la gran representació de l'eufòria que vam viure. També de la història, i aquest també n'és un. La història dels Marrecs aquí queda molt representada amb com hem anat creixent al llarg dels anys. Com veieu, ja no és el fet que no hi hagi ni el casc, no? Hi havia gent al tronc i de pinya que no portava camisa, no portava el pantaló blanc, perquè estàvem creixent i estàvem constituint com a colla. Però hi ha aquests dos exemples, no? Aquesta foto històrica i que diu tant i tant, amb la que vam poder descarregar aquest set al peu de les escales de la catedral, i com ens estem preparant abans de fer aquest pilar de 4, aquest pilar de 4 caminat. Quina foto millor per representar la concentració, el bon rotllo també que hi ha a la pinya, aquesta pinya que treballen aquí per poder pujar les escales, i és una foto que crec que representa molt, que també és el que volíem fer amb l'exposició, com us dèiem, representar moments i sensacions. Com heu anat veient, hi ha moments de tot, no? Moments en els que es veu la canalla, com està junt abans de pujar a un castell de plaça del Vi, com hi ha moments en els que podem compartir amb la colla, com hi ha fotos a les escales de la catedral, com aquí tenim els músics i les músiques de la colla a punt i preparades per tocar. I creiem que també era important, per acabar, igual que fem record a la història, fer record a aquella història, aquell 20è aniversari, en el que un cop vam ser dalt de la catedral, es van obrir les portes i per primera vegada a la història dels Marrecs de Salt vam poder actuar dintre la catedral. Un moment molt especial per la colla i que hem de tenir sempre present.